Milers de viatgers recalen a les platges de Calvià i Andratx, famoses per les seves aigües netes i tot tipus de serveis turístics. Però et convidem a submergir-te en la cara més tranquil·la d'aquests municipis, en la nostra història, la nostra vida quotidiana. En els secrets que guarden els nostres boscos i muntanyes on impera el silenci. Un territori marcat per la Serra de Tramuntana, declarada Patrimoni Mundial per la UNESCO. On t'esperen paisatges grandiosos. La costa d'Andratx està custodiada per sa dragonera, en forma de drac adormit. En els anys 70, joves ecologistes la van ocupar per evitar que fos urbanitzada. Avui és un espai protegit, habitat per aus marines, sargantanes i falcons. A Calvià podràs endinsar-te en la finca pública d'Esgalatzó, als peus de la mítica muntanya del mateix nom, amb més de 1.000 metres d'alçada. La seva grandesa ha inspirat llegendes com la del Comte Mal, un dels propietaris de la possessió del Galatzó. Un noble conegut per la seva crueltat extrema, condemnat a vagar eternament de nit sobre un cavall de foc. Seguint vells camins, travessaràs boscos d'alzines i pinedes esquitxades d'oliveres, guerrovers o ametlers. Un paisatge llaurat amb bancals i construccions de pedra en sec. Durant segles, d'ell hem obtingut recursos i aliments. En les carboneres, cremaven llenya fins a convertir-la en carbó vegetal. Una activitat que, a més, netejava el bosc. En els forns de calç coíem la pedra calcària per obtenir un producte essencial en medicina i construcció. La costa més escarpada ha estat un enclavament perfecte per al contraband de cafè, tabac o begudes alcohòliques. I d'ella hem obtingut pedra arenisca per construir les nostres cases i temples. També prop del mar creix el margalló, amb les fulles del qual, seques i blanquejades, encara trenem cistelles i estris. Un art realitzat sobretot per dones, amb origen al segle XIII. Als pobles descobriràs la genuïna calma mallorquina. Podràs entrar en vells edificis, detenir-te en enclavaments històrics o delectar-te amb els millors productes en animats mercats a l'aire lliure. En la costa t'esperen espectaculars miradors al costat d'antigues torres de defensa. Fars que des de fa dècades guien els navegants per una costa sembrada de perills. I cales reservades a caminants. Submergint-te en les seves aigües, descobriràs fons tapissats de posidònia. Una planta marina que floreix dona fruits i oxigena el Mediterrani. Però per conèixer les nostres arrels, has de participar en les nostres festes. Visitar petits temples al costat del mar. O contemplar el desembarcament de captures en el port. El peix i marisc frescs són la base d'una gastronomia de luxe concebuda per les classes més humils. Volem que et duguis un record autèntic, que visquis experiències inoblidables, que deixis aquí part del teu cor perquè tornis ràpid.